Què tal, com estan? Avui nosaltres els volem parlar de la història del Jaime Rivier. Jaime, què tal, com Hola, estàs? bon dia, com estem? En Jaime és de l'empresa Rivissa, que Sí. a principis de la dècada, el 2004 o així, us Sí. veu instal·lar a la comarca de l'Anoia, Santa Margarida de Montbui. La primera empresa espanyola en fabricació de tanques metàl·liques. Ara ens ho explicaràs tot, Jaime, Sí. però escolta, els inicis de la vostra tradició familiar en aquest món es remunten al 1850. Sí, efectivament. Els nostres inicis al sector dels tancaments es remunten al 1854, que un antepassat meu va començar a portar des d'Anglaterra l'enreixat de simple torsió, que és la tanca més coneguda per tots, que és la que fa forma de rombos, que es posa als tancaments metàl·lics, que la va portar des d'Anglaterra per vendre-la aquí al mercat espanyol. Aquest és el nostre origen. Des de llavors fins ara, doncs, han ocorregut diverses etapes i finalment vam arribar aquí a l'Anoia el 2004. Ha anat passant de generació en generació. Sí, han hagut diferents generacions i diferents moments del negoci i finalment van acabar aquí. El meu pare va instal·lar-se aquí l'any 2004. Per què Rivissa va triar la comarca de l'Anoia i no una altra? Per què Montbui? Bueno, Rivissa va vindre a Montbui per una sèrie de casualitats que a vegades pues, a la vida no les són, és la suma de molts factors, però li va passar moltíssim a la seva decisió dues coses. La possibilitat, el puesto que va trobar a Montbui, que li permetia desenvolupar-se, créixer, era un puesto que no estava limitat amb el res, tenia molt espai per fer el seu plan de desenvolupament, tant industrial com tecnològic. A més, també a l'Anoia té una sèrie de característiques per la seva situació geogràfica que està molt ben ubicada tant per anar als mercats que tenim a tot l'estat espanyol com als mercats que fem a l'exportació cap a Europa. També la situació geogràfica de l'Anoia fa molt fàcil arribar als ports de Barcelona i de Tarragona, que ens permet exportar els països que tenim que arribar per mar i ens permet importar matèries primeres d'arreu del món que tenen que vindre per mar. Tema mitjans de transport, per tant, ho tenim aquí ben sí, controlat. Clar, eh? Aquí estem... La ubicació de l'Anoia, en aquest sentit, al costat de la A2, amb un eix tan important per anar cap al nord com cap al sud, la veritat és que és veritablement va ser important en la nostra decisió. Teniu la seu del centre de producció aquí a l'Anoia, a sí. L'Anoia, però la seu de l'empresa és a Barcelona. La seu de l'empresa és a Lliçà de Vall. El Vallès, em sembla que és el Vallès Oriental, sí. Que estem allà perquè és on teníem la fàbrica abans de vindre aquí. Allà, doncs, d'allà vam marxar per un problema de necessitat de creixement, de tindre més espai, que va ser el motiu que ens va fer començar a buscar i arribar a trobar aquesta ubicació aquí a l'Anoia. Però quan vam sortir d'allà, doncs, allà teníem la delegació de Catalunya i teníem, a més, doncs, la seu social, gent de la zona, i bueno, hem mantingut la delegació de Catalunya, que està més a prop, per dir-ho d'alguna manera, del cinturó industrial de Barcelona en el Vallès, que ens permetés fer uns desplaçaments per al nostre servei d'instal·lació més propers que des d'aquí, en aquella zona que des d'aquí. Aquí també tenim una delegació comercial depenent d'allà. I llavors vam treure tota la producció i l'oficina tècnica aquí a Santa Margarida de Montbui, les noves instal·lacions. Teniu delegacions per això a tot Espanya? Sí, tenim delegacions a molts llocs d'Espanya, per dir pràcticament a tot, cobrint tota la península Ibèrica, la gran part amb delegacions pròpies en les quals venem tant materials com tenim mitjans de muntatge i instal·lació dels nostres productes, com a les llocs que no hi arribem tenim clients professionals els quals instal·len la nostra gamma de productes. València, no? Aragó, sí, Madrid, Galícia, Navarra... Sí, exactament. Nosaltres directament estem a Catalunya, al País Valencià, a Aragó, a Navarra, que agafa Navarra i País Basc, a Galícia i a Madrid. Per tant, esteu en tots els punts, eh? Podeu sí, arribar a tot arreu. Sí, sí, arribem pràcticament a tots els punts. La part que tenim, per dir-ho, amb menys presència directa, és al sud d'Espanya, Andalusia, però ja en tenim bons clients instal·ladors els quals representen la nostra gamma de productes i l'instal·len. La vostra companyia, Jaime, a sí. Rivissa, està present per això també a nivell internacional, sí. a Europa, no? Hi ha alguns països amb els quals hi teniu moltíssima relació. Sí, nosaltres avui en dia Rivissa exporta més, al voltant del 65% de les seves vendes es fan fora de l'estat espanyol.
El principal mercat que tenim és l'europeu per la proximitat, sobretot els països colindants, França, Portugal i una mica els, bueno, i els que estan sobre Holanda, Alemanya, Itàlia, tot això. També exportem al nord de Fran al nord d'Àfrica, a l'Orient Mitjà, a Centroamèrica i bueno, gràcies a l'exportació la nostra empresa ha pogut ser més estable en aquests moments de tanta incertidumbre que hem viscut tant en la crisi de la construcció de l'any 2008 o 2007-2008 fins a fa relativament poc, com en aquests moments de tanta incertidumbre del Covid. El tindre un mercat més diversificat ens ha permès tindre una mica més d'estabilitat que si estiguéssim en un sol mercat. N'heu sortit d'aquestes dues crisis, la del 2008, no sé si us va afectar molt, i la que estem vivint ara, la del Bueno, 2020-2021. la del 2008 per nosaltres va ser una crisi, a Espanya va ser una gran transformació perquè Espanya fins aquell moment tenia un creixement desaforat en construcció, especialment en obra pública i infraestructures. Les comandes eren, per nosaltres eren pràcticament, no les tenien que sortir a buscar, com qui diu, hi havia molta feina, aeroports, AVEs, moltíssimes infraestructures que es feien en aquell moment, ports, carreteres, i va ser un gran canvi al mercat que teníem aquí a Espanya, perquè tot això doncs, pràcticament va desaparèixer. I aquesta crisi ens va fer repensar una mica l'empresa, centrar-la menys en l'obra pública i anar més al client final, que era una part del nostre negoci, però ara té molta més importància arrel de tot això. Continuem treballant igual a l'obra pública com sempre, però hem diversificat molt. També ens va ajudar a que nosaltres, als anys 90, vam començar a mirar cap a dalt, cap a Europa, perquè vèiem que estava tan a prop la frontera de França com com Aragó. I pensàvem, per què no tens que anar cap a dalt? I van començar a exportar o van començar a anar cap a dalt als anys 90, cosa que ens va permetre, quan va arribar la crisi del 2008, que especialment va ser una crisi mundial, però especialment aquí va estar molt, molt, molt basada en el mercat de la construcció, va tindre molta repercussió, però ens va permetre, quan ens va permetre créixer més fora perquè ja coneixíem els mercats, ja teníem clients, ens vam volcar més en adaptar la gamma nostra de productes per vendre aquells països i ens va permetre, doncs, ens va ajudar a superar la crisi de millor manera que les empreses que en aquell moment no havien sortit mai del país i van tindre que anar a buscar mercats. En aquests moments, la crisi del Covid, bueno, encara en tenim molta incertidumbre tots perquè sembla ara que hi ha una eufòria de que les vacunes funcionen, de que comencen a obrir tot, però bueno, ha sigut una època amb moltíssima incertidumbre. A l'Anoia ho vam passar, a la Conca, especialment malament amb el confinament perimetral que vam tindre. Ha estat una època molt complicada per tots, tant a nivell empresa com a nivell humà, a tot l'equip que som. La veritat és que hem passat una època de tensions, de nervis. Actualment estem treballant amb bastanta normalitat, però bueno, no pots creure res perquè el que hem viscut era tan diferent del que ens podíem esperar que no ens volem refiar. Continuem amb les màximes precaucions que podem prendre nosaltres en aquest sentit. Exacte, ser prudents en aquests moments difícils. Parlàvem, Jaime, de totes aquestes exportacions, de la presència a nivell internacional, no? Sí. Suposo que també deu ser una feina Sí. de viatjar molt. Bueno, nosaltres tenim un director d'exportació que li costa viatjar bastant, últimament no pot fer-ho tant com estava acostumat, i després tenim una sèrie d'agents comercials repartits a diferents mercats, que són els que ens ajuden a arribar a aquests mercats. Un dels desafiaments constants és poder atendre aquesta demanda dels clients i les seves necessitats, que abans ens Sí. comentava el Jaime. Quina importància té en aquest cas l'I+D, no? Aquesta Bueno. innovació en l'empresa de Rivissa? Bueno, l'I+D és un pilar en la nostra empresa perquè ens ha ajudat des del primer moment tant a treure els productes, a desenvolupar els productes nous des del principi o a desenvolupar els primers productes i després els productes nous que hem anat traient al llarg de la trajectòria de l'empresa, com per anar evolucionant els existents. La part d'I+D, a base d'escoltar tant les suggerències dels nostres clients com veure doncs el que està ocorrent al mercat, ens ha ajudat sempre a mantenir la gamma de productes actualitzada i anar-la modernitzant constantment. Quines novetats hi ha hagut recentment o quines preveieu Bueno, treure d'aquesta gamma de nosaltres, productes? novetats, nosaltres anem completant la nostra gamma de productes, no? Tant en el sentit residencial com en el sentit industrial.
ampliant la nostra gamma de, amb diferents models, diferents acabats, i intentant sempre buscar que els nostres tancaments siguin el més versàtils possibles per adaptar-se al moment de la instal·lació. Nosaltres, un dels pilars de les nostres tanques és que són productes que surten acabats de fàbrica. La persona, si les instal·lem nosaltres com els instal·la un professional o un particular que se la compra per instal·lar-la, no té que modificar mai el producte surt acabat, és un kit que s'adapta. Llavors, amb això, doncs, el departament d'I+D ha tingut molta importància en tot aquest desenvolupament. Fabriqueu tancaments, reixats, portes... Sí, nosaltres fem tanques, verges, portes... Nosaltres diem sistemes de protecció perimetral, és a dir, nosaltres el que fabriquem és tot el necessari per tancar un recinte, o sigui, doncs, pot ser una... la gossera de casa, pot ser el puesto per penjar la roba, o pot ser una carretera, un poliesportiu, el tancament perimetral d'una casa, d'una escola... O sigui, per tancar un recinte. És la nostra especialitat, és el que ens dediquem. Quina és la intervenció que en Jaime recorda més? Aquella especial, o aquella que Ostres. Fos d'una gran magnitud que... Per Eivissa va ser... té algunes obres que han sigut molt significatives a la seva història. Com molt significatives va ser en el seu moment quan es va construir, per les característiques de l'empresa en aquell moment, la primera obra singular que vam viure va ser la construcció de la central nuclear de Vandellòs. Perquè per nosaltres en aquell moment, que era molt, molt a l'inici de lo que és el Eivissa d'avui en dia, va ser una obra molt important i que ens va permetre, pues, va ser el primer projecte una mica estudiat per una obra que vam fer. Després... Home, i aquest havia d'estar ben protegit. Sí, aquest havia d'estar ben protegit. És un dels puestos on és agraït posar una tanca, no? Perquè es mira més la protecció que en els altres puestos. I suposo que també clar, es pateix, eh? Com a treballador, perquè és una gran responsabilitat en una obra d'aquestes sí, característiques. Sí, sí. Un altre ítem molt important per nosaltres, molt important i molt significatiu, i veritablement, quizás, tal vegada el més important de l'empresa, va ser els Jocs Olímpics del 1992. Eivissa va ser el proveïdor únic de totes les tanques que es van fer per les Olimpiades del 1992, pel COP 92, pel Comitè Olímpic de Barcelona. Sí. Va tancar totes les seus i subseus olímpiques que van haver. Va ser un autèntic repte per l'empresa que érem i ens va permetre donar un gran salt com a empresa coneguda, perquè clar, vam sortir o vam arribar en aquell moment tots els mitjans de construcció estaven volcats a la ciutat de Barcelona i als seus voltants i ens va fer molt coneguts el nostre sector en aquells moments. Va ser un veritable hita per la nostra empresa. També va ser molt important l'AVE a Sevilla, que va ser el primer AVE d'Espanya, que van fer tres quartes parts d'aquella obra i va ser una obra de molt volum. Bueno, són obres molt significatives a la nostra història. Després d'això, clar, quin és el següent repte que et pots plantejar després d'haver participat tant doncs, en els Jocs Olímpics del 92? Bueno, les fites properes o...? Bueno, a veure, reptes és continuar creixent, continuar desenvolupant la nostra gamma, continuar comptant amb un equip humà com el que tenim a l'empresa, que és veritablement el secret de poder fer totes aquestes coses. El repte és continuar dia a dia, perquè al final els reptes te'ls vas trobant i els tens que superar. Hi ha a vegades alguns que et donen millors records o et queden més marcats, però el repte és diari, perquè al final no et pots viure dels records ni pots viure de pensant que ara faràs un repte més gran, sinó hi ha que continuar dia a dia treballant, que aquest és el nostre repte. I la veritat és que tenim una feina, la veritat, que per sort ens agrada i disfrutem fent-la. És Eivissa el primer fabricant de tancaments metàl·lics espanyol, no? Sou molt pioners. Sí. Ens deies ara que el repte és que l'objectiu és seguir treballant per poder seguir sent entre els millors, no? Sí, seguir estant entre els millors del mercat espanyol, entre els millors d'Europa, que estem probablement entre els 7 o 8 millors d'Europa, i el nostre repte, pues, és cada vegada apropar més el tancament al client final. En aquests moments el que intentem és cada vegada estar més a prop dels nostres clients finals, del nostre consumidor, que pugui trobar el nostre producte quan el necessita i on el necessita. Ja sigui un client gran o un client petit? Un client gran o un client petit. Què és un client petit? Ens ha parlat molt a Jaime de clients grans, però... Pues mira, el client petit és... qualsevol persona com tu o com jo, si té una casa o té un terreny o té qualsevol necessitat que tingui, nosaltres l'atenem, li podem oferir dins el que és el mercat espanyol tant la venda com la instal·lació,
pot comprar-se ja el material, pot comprar-li a un instal·lador o pot comprar-se a nosaltres que l'instal·lem. A altres puertos fora de l'estat espanyol, nosaltres simplement manem material, però també tot tipus de clients, clients particulars, clients... Per nosaltres, clients finals són tant les persones com pot ser una escola, o pot ser un club de futbol, un club de tennis, clients que necessiten la tanca per la seva utilització, o sigui, per ells mateixos, no per vendre-la com són les constructores. O un altre tipus de client, per nosaltres ja són els professionals, que són els que fan negoci amb els nostres tancaments, és a dir, els compren per revendre'ls i instal·lar-los. Doncs, Jaime, quan m'hagi de fer una tanca al jardí, parlem. Per favor, sols faltaria. Li agraïm molt al Jaime Rivier que ens hagi acompanyat. Abans d'acabar, Jaime, parlàvem al principi del programa que us veu instal·lar el 2004 a Santa Margarida de Montbui, Eivissa, però que la tradició ve del 1854, quan generacions enrere de la família d'en Jaime va tirar endavant aquest món. Sí. D'on venien? Perquè el cognom Rivier no és d'Espanya. No, venien de França. Tinc entès que l'antepassat nostre que va vindre a Espanya va vindre perquè es construïa una línia de ferrocarril prop de Madrid i es va desplaçar a Espanya per treballar aquesta línia de ferrocarril. I aquí va veure l'oportunitat de començar a portar tancaments que els portava d'Anglaterra. Crec que és l'origen de la nostra família, o sé que és l'origen de la nostra família. França i Anglaterra. Bueno, França pel familiar, o sigui, les persones, i Anglaterra pel producte. I allà ja heu acabat anant, no?, amb aquestes exportacions. Bueno, nosaltres venem a Anglaterra i venem a França. França avui en dia és un dels nostres principals mercats, sí, sí. És un mercat molt important. Bueno, està molt a prop. O sigui, pensar que França, avui en dia, amb el món que vivim, França té que ser com el mercat natural, perquè està a menys de 200 quilòmetres d'aquí, o 100 i pico quilòmetres. I a més, tal vegada, els nostres orígens ens ha donat una mica d'embranzida per anar allà cap allà. Tot ve i tot torna, Sí, tot ve i tot torna. La vida tot va i torna. Doncs, Jaime, moltíssimes gràcies, que vagi molt bé, que pugueu seguir igual de connectats, de pioners, i que la noia també us serveixi com a comarca, com a bona seu de fabricació, perquè aquestes bones connexions us permeten també arribar a tot arreu. Moltíssimes gràcies, Sergi. Nosaltres, veritablement, estem molt contents de la decisió que vam prendre de vindre aquí a la noia. La veritat, vam trobar un grup humà molt maco i vam poder dur a terme els plans que teníem de desenvolupament, que encara continuen, no s'han acabat, i si les circumstàncies ens ho permeteixen, continuarem desenvolupant. I que aquí la vida també és més tranquil·la. Doncs sí, la veritat és que sí. La veritat és que és un lloc molt agradable. Si necessites desconnectar una mica de la feina, sortir i a consumir natura, que això també va bé, suposo, per l'hora de treballar. Exactament. Nosaltres tenim la fàbrica, a més, en un entorn meravellós, perquè veiem verd des de les finestres de la fàbrica, des de les oficines, cosa que no tothom té, que és un privilegi. Clar, així es treballa millor. Jaime, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu, Sergi. Que vagi molt bé. I nosaltres, que ens veurem la propera.